Sovint ens pregunten per què fem Au Fènix Barcelona. I la resposta és molt senzilla. Perquè creiem que conèixer la natura és una de les millors maneres d'aprendre a viure. Viure no és només existir. Viure és mirar i saber què estàs veient. És alçar la vista i reconèixer l'ocell que acaba de passar. És escoltar un cant i saber qui t'està saludant des d'un arbre. És ensumar l'aroma d'una planta, identificar-la i descobrir per què ha acompanyat a les persones durant segles, com a aliment, com a remei o simplement com a part de la nostra història. És tocar l'escorça d'un arbre i entendre que fa dècades o fins i tot segles que està allà. És observar una petita flor silvestre i descobrir que al seu voltant hi gira tot un univers d'insectes, ocells i altres éssers vius. És començar a entendre la cadena tròfica, la biodiversitat i les relacions invisibles que fan possible la vida. És el simple fet de preguntar-se les coses i tenir ganes de trobar la resposta. Però passa una cosa molt curiosa. Quan comences a conèixer la natura, cada resposta et porta una nova pregunta i un nou aprenentatge. I sense adonar-te'n, cada passejada es converteix en una aventura plena de descobriments. Deixes de caminar mirant al terra o mirant una pantalla i comences a veure el món que sempre havia estat allà, però que fins a aquell moment havia passat desapercebut. Llavors passa una cosa encara més bonica. Cada dia tens més ganes d'aprendre que el dia anterior. La curiositat es desperta i ja no s'atura. La natura t'ensenya que sempre hi ha alguna cosa nova per descobrir. Per això hem creat també la nostra pàgina web, un espai on pots continuar descobrint la natura al teu ritme, amb continguts sobre la cadena tròfica, la biodiversitat, plantes, ocells, curiositats de la natura i un apartat ple de curiositats d'animals d'arreu del món, perquè l'aprenentatge no s'acabi quan s'acaba un vídeo. Aquest és el nostre objectiu, ajudar a mirar el món amb uns altres ulls, perquè estimem allò que coneixem i només protegim allò que hem après a estimar. Per mi, això és viure, perquè quan coneixes el món que t'envolta, deixes de passar-hi pel costat i comences de veritat a formar-ne part. I si després de conèixer el nostre projecte mires un ocell, una flor o qualsevol ésser viu, entenent per què hi són i quin paper tenen dins la nostra natura, voldrà dir que hem complert en la nostra missió. I com sempre, moltes gràcies, molta salut i fins ara!